emoció. Va. Vinga, totes amb la boca oberta. Deixa-li contenta. Què has demanat, Drac? Un calent i culent i no, un gote de xocolata. Oh. Cantent i culent. O calent i content. Oh. Té una pinta bé, no? Què? Oh. Mavi, com pinta això? I el senyor, Sí? molt bo. Molt bo. Bo? Va, Ah. la reina de la xocolata, què ens diu? Que el senyor s'ha portat molt bé. Ara. I Mònica, què t'ha semblat? Sí, ho saps? Bé? Entre paraules. No puc parlar. No pot parlar. Què tal, Lourdes? Jo li vaig Només t'has demanat una Coca-Cola. Sí, a la Raquel. Ah, Porque es de pecado. vale. ¡Vamos, que te cae! Pues marranada la tierra Lourdes. No. A veure, Mira la cara de l'Àlex quan li diu a veure. no ha encertat en el forat de la meva boca. Raquel, no has encertat en el forat. Però i de gust què? Està boníssim. Molt bé. Àlex, no t'has demanat marranada. Bueno, patata. Podria considerar marranada. Jo per part meva m'he demanat un cappuccino, nata del qual està ja quedant, diguéssim... La Raquel primer se n'ha tirat per la cara i després... Com que no hi ha panellet, Fins aquí la crònica del dia. Apa, adéu.